apa, doncs ara anem per l'examen pràctic. Ja, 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 Coco? Ja, ja. Ho puc fer. Ho puc fer. Oh! Mira, està volant. Oh! No, de fet està caient. Aquest és en Coco, un petit drac que sempre s'està ficant en embolics. Has deixat que un vedell s'endugués la nostra herba de foc. Si no hagués sigut pel poder que ens dona l'herba de foc, no ens podríem pas haver establert en aquest poblet. Em sap greu, avi, però dóna'm l'oportunitat de poder-ho arreglar. Si marxem ara, pots haver tornat amb l'herba de foc abans que es llevin els teus pares. Hola, nois. Que em podeu ajudar a baixar d'aquí? En Coco i els seus amics, l'Òscar i la Matilda, comencen una aventura. Quin cacau que s'està a punt de muntar, amiguets! Amb molt de foc. Ah! Som uns genis! Amistat. Coco! I una indigestió explosiva. Així aprendran a no menjar herba de foc. Jerònimo! Compte! Coco, el petit drac.